Els famosos goril·les. Bueno, jo recordo d'aquesta vitrina que ens amagàvem a fet i amagar a la botiga i hi havia una porta darrere, aquesta d'aquí darrere aquesta d'aquí es corria i l'àvia i l'avi sempre em formien alguna bronca perquè no podíem entrar dins de la vitrina dels goril·les, no? Eren roques de guix, evidentment. No. Aquest va ser la botiga ja de la plaça Real número 10, justament a sota d'on està Set. Era una botiga que, segons m'havia explicat la mare, i tu em sembla que també ho recordes, però fixeu-vos que en les seves targetes postals ja tenia una sala de conferències. Mussol, i això sempre el recordo amb aquella rama i el pobre pare cada nit el anava a mirar i li deia al meu avi: no es mou, no nena, no, és que està molt quieta, es porta molt bé. I jo deia: ai sí, iaio, sí que es porta. Són del segle XIX i el mascle el van vendre a França, però ara ha aparegut a Sevilla. Més que res veníem a mirar l'aparador perquè ens feia por i sobretot els caps aquells que hi havia, hi havia uns caps humans, però ja feia l'ambient com si ja t'hagués de sortir. I llavors a vegades quan ens deixaven anar més lluny del paral·lel, doncs sí, i a la plaça Real ja sempre m'ha imposat. I la botiga aquella encara més, semblava allò d'haver encarauat amb por allà mirant l'aparador. I recordo un plan morbo, allò que deies tu d'anar a veure els teatres aquests, doncs així, de venir a mirar els aparadors aquests i estar-nos una mica allà. Comenten haver-li dit a la meva mare: tu tranquil·la que quan et moris et dissecaré. És una botiga que perd Barcelona, és a dir, és un temps passat que ja no recuperarà.